Tal dia com avui van néixer aquests artistes. Eduard Batista i a l'entorn. 1855 falset. Escultor molt prolífic i constant. S'ajustava tant al gust de l'època que va rebre encàrrecs dels clients més destacats. Però el seu valor ha quedat oblidat per la manca de coneixement sobre la seva obra. Francesc Llorens i Riu. 1862 Barcelona. Pintor, fuster i ebenista. Malgrat la seva activitat polifacètica, era molt poc conegut fins i tot entre els especialistes. Joan Busquets i Janer. 1874 Barcelona. Moblista i decorador. Un dels màxims representants del modernisme en les arts aplicades. Jordi Furnes i Martínez. 1927 Barcelona. Grafista, pintor i decorador. Responsable del Disney gràfic d'editorials i discografies catalanes.